Bones, soc la Mari Carmen Arias, la tutora del PTT d'auxiliar de vendes, oficina i atenció al públic. Us vaig explicar una miqueta un resum del funcionament del nostre curs. El curs de vendes i oficina es desenvolupa íntegrament a les instal·lacions de l'IMET, de l'edifici de la Paperera, en horari de matí. Jo, que sóc la tutora, imparteixo tot el que és la formació bàsica. Fem assignatures relacionades amb la comunicació, les eines matemàtiques, l'entorn social i la incorporació al món professional, on comencem a treballar aquelles competències necessàries per poder tenir un contacte, vostre primer contacte amb el món laboral. D'una altra banda, hi ha dos professors experts en la matèria que us formaran en el sector del comerç i de l'administratiu. Tindreu assignatures com tècniques bàsiques de comerç, atenció al client, preparació de comandes i ofimàtica. Quan arriba el mes d'abril, heu de fer unes pràctiques, és a dir, una formació en centres de treball. Com que el curs ja està molt avançat, ja podeu decidir si les voleu fer o bé en comerç o bé en el sector oficina. Intenten que les pràctiques estiguin adaptades als vostres gustos i interessos. Tenim un grup molt petit a classe, acostumem a ser uns 15 a 16 alumnes, per tant, l'acompanyament és molt individualitzat. És un any de maduresa i de presa de decisions en el que us sentireu acompanyats en tot moment.